Bé, estem parlant de més de 140 establiments que venen falsificacions, uns més que els altres, hi ha uns que tenen uns productes o una cantidad de productes més productes falsificats que uns altres. Hemos venido con mi hijo a una tienda de Lloret, de confianza, comprar ropa y estaban súper buenas ofertas de Lacoste y otras marcas de Adidas, estaban zapatos de Adidas, cosas así. Hemos comprado cosas por 100 euros. Y ¿qué ha pasado? Ha pasado esto que quería comprar camiseta para mi pareja y no sabía si podemos devolver porque estamos hablando por móvil, él no podría venir. Yo digo, vale, voy a preguntar si puedo devolver esta ropa por si te llevo a casa y si no te gustas, vamos a devolver día siguiente. Y chica muy amable ha dicho, sí, puedes devolver y tal. Y otra pregunta mía era si esto es ropa original, porque esto es para mi pareja, esto para mi hijo, y quería estar segura si es ropa original porque estaba muy de precio. Y chica me ha comentado que sí, por supuesto, es ropa original. Y yo digo, ¿y por qué este precio? Ella dice, porque pueden tener unos daños de fábrica y puedes ver aquí o aquí hay algo que pueden ser daños de fábrica y solo por esto bajamos precio. Bé, estem parlant de més de 140 establiments que venen falsificacions, uns més que els altres, hi ha uns que tenen uns productes o una quantitat de productes més productes falsificats que uns altres, i per tant, evidentment, això afecta. Per què? Perquè el teixit comercial de Lloret correspon a una sèrie d'establiments. Però en concret aquests establiments es troben a les zones comercials i en els eixos comercials on hi ha més turisme. Per tant, la sensació que dona és que hi ha molts més productes d'aquests, o aquest tipus de producte és el que sabem més, o el que es veu més en aquest sentit. Bé, nosaltres rebem moltes queixes constants dels associats perquè en aquest sentit són els que estan més afectats i per tant això els hi va en detriment. Per què? Primera perquè a vegades de les col·leccions hi ha més col·leccions en aquests productes que estan falsificats, en aquests establiments que estan falsificats, que no pas en els establiments que realment tenen aquest producte. Per tant, ja comencem a tindre un greus en aquest sentit. I sobretot hi ha una sensació d'impunitat. És a dir, si hi ha 140 establiments, és que hi ha aquesta sensació de que no passa res. És a dir, és més, quan arriben la policia, tenen a més la barra d'agafar i tancar davant de la policia, tancar els establiments, o quan hi ha una redada, tanquen tots els establiments, que en aquest cas venen aquest tipus de falsificacions. Això és flagrant el fet que, clar, ells saben que estan venent algun producte que no és el correcte i, per tant, el que fan és tancar el negoci. És que és evident que ells mateixos saben que aquest producte és falsificat i que no estan amb una legalitat. Per què? Perquè pot anar a la policia en qualsevol moment i els hi pot requisar, que és el que demanem sempre que passi. No només que requisin, sinó que tanquin l'establiment. Per què? Perquè constantment és un greuge i aquí també faig una apel·lació a propietaris que puguin tindre aquests establiments jugats en aquests inquilinos que realment han de saber quin és el producte que venen. És evident que em diuen, bueno, a mi mentre m'apaguin ja estic content, fantàstic, però també has de saber quin és el tipus de producte que vens i quin és el producte que ven aquest inquilino en el teu establiment. También estamos en una tienda Lloret que tiene 100% original de ropa Lacoste, para preguntar si esta ropa ellos creen que está original y me han dicho que no, está muy bien falsificada, muy bien, y no es original.